A primera catalana, el Balaguer s'ha situat líder després de guanyar ahir el Vilanova i la Geltrú. Un solitari gol d'Ivan Parra va ser suficient perquè els de la Noguera sumessin la segona victòria en dos partits de Lliga. El Balaguer es va convertir el passat diumenge en el nou líder en solitari del grup 2 de la primera divisió catalana, en aconseguir davant del Vilanova i la Geltrú la segona victòria de la temporada per 1-0. D'aquesta manera, el Balaguer ha sumat tots els punts possibles en les dues primeres jornades disputades. En el debut a casa, els locals es van mostrar molt segurs en defensa i pràcticament en la primera ocasió que van tenir ja es van avançar en el marcador. El davanter Ivan Parra, en el minut 5, va fer l'1-0 gràcies a una jugada d'estratègia, un dels punts forts d'aquest nou Balaguer. Aquesta superioritat en el marcador també era present al terreny de joc, on els vermells eren clarament superiors als seus rivals, que es van veure superats en tot moment. A la represa, en canvi, van ser els visitants els que van agafar la iniciativa del joc i van fer treballar de valent un Balaguer molt sòlid defensivament. La primera ocasió pel Vilanova va ser als 4 minuts de la segona part, a la sortida d'un córner, una clara senyal de que ja des d'un bon principi els visitants anirien a per totes. Malgrat el domini del Vilanova, els locals van disposar d'algunes ocasions gràcies a ràpides sortides al contraatac, però que no es van poder finalitzar marcant el gol de la tranquil·litat. El Balaguer va poder mantenir la porteria a 0 i sumar els 3 punts que li permetien seguir al capdavant de la classificació. Començar amb una victòria a casa ens dona molta confiança i és la forma de treballar que té el Balaguer. Del primer minut fins a l'últim, lluitar, aprofitar les jugades d'estratègia. Portem 4 gols, els 4 són de jugada d'estratègia i nosaltres cada partit serà així. Oferirem treball, oferirem lluita i a partir d'aquí, si tenim sort amb el resultat com ha sigut avui, doncs endavant. Bueno, jo penso que ha sigut un partit amb dues parts molt marcades. La primera part penso que nosaltres l'hem tirat, no hem jugat a res i hem fet un partit molt fluix. A més, sabíem que el Balaguer, si algun perill té, és de pilota parada i la primera pilota parada que han tingut ens han fet un gol. El següent partit del Balaguer serà contra el Marianao Poblet el proper diumenge, dia 22, a Sant Boi de Llobregat.